Estimada vella, estàs tan avançada al teu temps. Aquest és un poble petit. Tu ets la cosa més preciosa que conec. No, ningú et mereix. I també una mica intolerant. Però petit també vol dir segur. Vinc a veure el meu pare. És un lladre. Surt a la llum. M'escaparé, t'ho prometo. Mira, una noia. Qui ha parlat? Hola. Pots parlar? Esclar que parla, és l'únic que fa. No sap lo encantada que estic de conèixer-la. Li faig un truquet? I què passa quan l'últim pet el cau? L'amo serà una bèstia eternament. I ens convertirem en antiguitats. Què li has fet? Res! Surt d'aquí! Vés-te'n! Has d'ajudar-me. T'has d'aixecar. Si aquesta és la noia que pot trencar el malefici, vostè haurà d'aprendre a estimar. Has llegit tots aquests llibres? No, alguns estan en grec. True as it can be. Early evening comes, there's somebody else unexpectedly. Certain as a sun rising in the